Te'l deixo aquí, Sí. Sí que el lloc en sectorial regular. El camí és una mica... Tornaràs o què? Dic, si tornaràs. No, me'n vaig a fer tot. Així no veuràs, si t'esperes un moment veuràs el forn. Ara ja hi ha peces a dins. No tinc, a la una he de passar. Que bonic. Un esmalt ceràmic és un silicat. No sé què vol dir tot això.